Llegim o què? Bona tarda. Sigueu molt benvinguts a un nou episodi del programa Llegim o què? Un programa de Ràdio Castellterçol en el que parlem sobre llibres i bones lectures. Soc Pilar Gili, creadora i presentadora del programa. Un programa que no arribaria fins a vosaltres sense el bon saber fer d'en Dani Autonell, que el tenim al so, i de Jim Tersol a la selecció musical i la gravació de vídeo, perquè avui estem gravant en vídeo la primera part d'aquest episodi que podreu visualitzar en el canal de YouTube de Llegim o què, així que acabi l'emissió en pocs minuts després d'acabar. I ve d'aquí, que avui és el penúltim episodi d'aquesta temporada i abans d'acabar aquesta cinquena temporada jo tenia un deute pendent que vull deixar saldat. Fa més d'un any, era la quarta temporada, que amb la Núria Clapés, que tinc al meu costat, vàrem dedicar tot un programa a Màrius Torres. Però apassionades com estàvem parlant sobre la vida de l'autor, sobre la seva poesia, vàrem fer curt de temps, Núria. Sí. I ens vàrem quedar amb les ganes de parlar de les seves cartes, de la seva obra epistolar relacionada amb, bueno, clar, amb Màrius Torres. I així que avui tinc pensat de fer-ho i no podia ser d'altra manera que fer-ho acompanyada novament de la Núria Clapés. Molt bona tarda, Núria, com estàs? Molt bona tarda, Pilar. Bé, bona tarda, Pilar, i bona tarda als oients o qui sigui que ens escolta. Bé, estic bé, contenta d'estar aquí i a veure, esperem que ens surti alguna cosa de profit. Jo crec que sí. Esperem. Si més no, com que ho fem amb moltes ganes sí, i ens sí. agrada molt sí, la seva sí, obra, sí. doncs les ganes se'ns notaran. Bé. Esperem que sí. Bé, quan acabem de parlar de Màrius Torres i una mostra d'algunes de les seves cartes, el programa continuarà perquè seguidament vindrà la secció setmanal El nom de cada cosa, l'espai aquest que la Dolors Girbau ens proposa a través d'un relat revisar el català que parlem, i tancarem el programa amb informació sobre les activitats que l'Imma Soler té programades en dates properes a l'espai de lectura de la Vila. Així doncs, endavant, companys. Crec que ja ho tenim tot a punt per començar l'episodi 146 del Llegim o què? Llegim o què? I bé, us deia fa uns moments que estic acompanyada per la Núria Clapés. Ens ha saludat i ara mateix us la presento. Els que sou de Castellterçol, ben segur que no necessita massa presentació. Ella és filla de Castellterçol. Sí. No obstant, fa més de 40 anys que viu a Sant Quirze Safaja, és mestra, ara joiosament jubilada i gaudint del temps que té més alliberat per fer moltes coses. Canta a la Coral de Castellterçol. És molt bona lectora, és membre del Club de Lectura i participa en activitats que es fan al Moianès sempre que pot i que sí. moltes vegades hem coincidit. Aquests darrers anys, com que he tingut més ocasió, doncs sí. I tant. Aprofito per fer el que puc. És una joia, això. A la Núria li agrada molt el llegat que ens ha deixat l'escriptor Màrius Torres. I com que vius a Sant Quirze Safaja, Núria, el tens molt present. Quan sí. surts de casa, jo sí. crec que ja pots llegir algun fragment. Sí, qui m'ha connectat amb Màrius Torres ha sigut el fet de viure a Sant Quirze. Clar. Perquè allà s'hi han fet diversos homenatges i això em va interessar doncs, a comprar algun llibre, i el moment que llegeixes un llibre i el compres, que et poses a la seva obra, és quan te n'enamores. I tant. Sé que també fas les rutes que hi han més o menys definides per Sant Quirze als voltants cap a Puigdolèrdola. Sí. I inclús no fa gaire vas co-guiar un grup una d'aquestes rutes. Aquestes rutes es fan unes rutes a nivell comarcal de Moianès, uh-huh. que es fan un cop cada mes a diferents pobles, i ens insistien molt que per venir a Sant Quirze, i a Sant Quirze el que tenim més per ensenyar,
cada poble miren d'ensenyar alguna cosa bonica que tinguin, i una de les coses que tenim a Sant Quirze doncs és això, la ruta Màrius Torres, i vam aprofitar doncs el moment de ser a Puigdolena de parlar de Màrius Torres. També vam fer una visita al cementiri i una mica explicar quatre pinzellades de la seva obra i de la seva vida. Ara ho veurem. Si et sembla, per començar, estaria bé que ens comentessis un resum de la seva biografia, oi? Sí, mirarem de fer un resum ràpid perquè tornarem a deixar coses al tinter com l'altra vegada. A veure, Màrius Torres i Parenya. Neix a Lleida el 30 d'agost de 1910. És el fill gran d'Humbert Torres i de Maria Parenya. Va tenir dos germans, en Víctor, que va néixer el 1915, i la Núria del 1922, 12 anys més petit que ell. De petit, ja expliquen les seves biografies, que li agradava la música i la lectura. Sobretot la música li venia molt de part de mare, que tenia estudis de música. El defineixen com un nen tímid, obedient, pulcre, perfeccionista, imaginatiu, enjugassat, bon estudiant. Cursa el batxillerat, el normal, i fa estudis de medicina, com el seu pare també era metge. Segueix estudis de medicina i els acaba l'any 33-34. Acaba la carrera i aquell mateix any, o el següent, no sé ben això, no ho sé segur, s'estableix a Lleida una consulta com a metge especialista en malalties de l'aparell digestiu. Això era el 34, doncs la primavera del 35 va tenir una grip molt forta que el va arrossegar moltes setmanes, i aquell estiu el va passar al Pirineu de Lleida per fer una temporada de repòs, per veure que en aquells moments eren les úniques coses que es podien fer. A la tardor va tornar cap a Lleida aparentment guarit, però el 18 de desembre del 1935 li va esclatar la malaltia, així és molt, molt de sobte, com si diguéssim. Això era el 18 de desembre, i el mateix desembre, el 22, ja va ingressar en el sanatori antituberculós de Puigdolena, que en aquell moment era un sanatori molt modern per l'època i estava molt capdavant del que s'hi podia fer. En el sanatori va estar-hi 7 anys, fins a la seva mort, que va ser el 29 de desembre del 1942. Tota aquesta estada en el sanatori, aquests 7 anys, són els 7 anys que es desenvolupa tota la seva obra poètica i també de les cartes. Tenim en compte que allà estaven reclòs. A més, hi va haver-hi per entremig la guerra, que això el va dificultar les visites, i l'única manera d'establir contacte amb familiars i amics i era a través de la correspondència. Correspondència que també moltes vegades va ser interna a Puigdolena, perquè a Puigdolena coneix la Mercè Figueres, que és la seva amiga, diguéssim, especial, enamorada de tot, dintre de tot, i amb la Mercè Figueres, com que moltes vegades estaven reclosos cadascú a la seva habitació perquè per malaltia no es podien moure, doncs també van agafar la costum de cartejar-se. Hi havia una monja que en aquell moment estava al càrrec del sanatori, que és la que els hi passava les cartes d'una habitació a l'altra. I bé, no sé, farem algunes cartes d'aquestes que es van anar... És molt interessant, cartejant. Perquè les cartes era la seva manera de mantenir-se en contacte amb l'exterior, desplaiar-se, sí, sí. No? També. Ell, és que ell d'allà no em va... L'únic moment que va sortir una mica va ser per anar a Mas Blanc, que és allà a tocar, i que va fer com alguna estada, però no se'n va moure. I tampoc el van poder anar a visitar massa la seva família, perquè van ser exiliats i etcètera. Tot el problema de la guerra i de la postguerra immediata. Sí, que tota la correspondència, per això és tan important. Hem portat alguns llibres, sí. Bueno, 3 llibres que ens agraden. Els més bàsics. Que ens agraden molt, oi? Sí. Tu has tret moltes de les cartes d'aquest llibre. Jo, aquest és el primer que tinc, el tinc de fa molts anys. És un llibre editat
ara ho he editat el 1993, uh-huh. I el tinc, doncs, poc després el devia tenir, fa molts anys que el tinc. I aquest llibre hi ha tota la poesia completa i també hi ha un recull de cartes. El recull de cartes de totes les que va fer, doncs, és una tria. Uh-huh. I la veritat és que són, jo penso que molt, hi ha inclús també algun conte, però uh-huh. Bueno, els contes ja són més poc significatius. Uh-huh. Aquest llibre es diu Poesies i altres escrits. És una edició a cura de Margarida Prats i Ripoll, amb un pròleg de Pere Gimferrer. És un llibre d'edicions 62, de la sèrie Poesia Sèrie Gran, uh-huh. dels llibres de l'Escorpí. Uh-huh. I aquest és un llibre que tens ben senyalat. Aquest el tinc, sí. Aquest és el llibre que he fullejat i he llegit més, i endavant i enrere, sí. Molt bé. Tenim aquest, Poesies i altres escrits, de Màrius Torres. Després també hem portat cartes a Mahalda. Sí. Màrius Torres a Mercè Figueres, oi? Sí. Aquí hi ha un compendi de pràcticament totes les cartes que es van escriure. És un llibre que s'ha editat per Club Editor el 2017. Selecció i edició a cura de Meritxell Guimet i Margarida Prats, amb un pròleg de Margarida Prats i un epíleg de Montserrat Casals, que és una gran editora. Oi? Margarida Prats és la mateixa, eh? Exacte, i la Margarida, exacte. Sí. I aquí també, bueno, nosaltres hem triat aquest perquè ja és una selecció i sí. És com una mostra de les cartes. I després un altre molt interessant, que d'aquest en llegirem menys cartes, uh-huh. que són les cartes de Joan Sales a Màrius Torres. Bueno, és un llibre també publicat a Club Editor. Aquest és més recent, és de l'any... la primera edició és de 1976, després se n'han fet altres fins a una al juliol del 2014. Clar, aquest és interessantíssim, molt interessant, molt. Però ja s'aparta una miqueta del que volíem, que era més significar les cartes entre el Màrius Torres i la Mercè Figueres, no? I aquestes són les cartes, sobretot, de Joan Sales a Màrius Torres, a la Mercè Figueres, que n'hi ha moltes, n'hi ha moltíssimes, també. N'hi ha moltes, moltes al principi són totes a la Mercè Figueres. Exacte. Perquè encara no coneixen el Màrius Torres. Exacte. I és la Mercè Figueres qui els... De fet, la germana de la Mercè, l'Esperança, que és qui els presenta. Exacte. I el que no sé si val la pena dir és que en aquest llibre hi ha moltes cartes de les que va escriure en Joan Sales a Màrius Torres, uh-huh. i no hi ha les del camí contrari, les de Màrius Torres a Joan Sales, i més que res perquè es van perdre, uh-huh. entre els exilis, la guerra i una cosa i una altra, es van perdre. En canvi, les que Joan Sales va enviar a Màrius Torres, com que Màrius Torres les tenia guardades i la Mercè Figueres també, les van poder recopilar totes, i va ser Joan Sales qui va publicar tota la seva obra i va fer... Exacte. Ho va donar a conèixer. Sí, sí. I és un llibre que, a part que ens dona idea del caràcter de tots ells, diríem del Joan Sales, del Màrius Torres, de la Mercè també, no? Sí. Perquè a través d'aquestes cartes es mostren ells tal com són, amb les seves preocupacions, les seves alegries, amb tot. Sí. És un llibre d'història, també, eh? I el que em va impressionar, gairebé puc dir, d'aquestes cartes, uh-huh. és que descriu el principi de la guerra tal com el viuen, sense saber, vull dir, nosaltres hem sentit parlar de la guerra i tot el que va passar, però ells ho expliquen en temps real. Exacte. No saben què passarà demà. Exacte. I hi ha moltes amb l'il·lusió que allò durarà poc, amb l'il·lusió que Catalunya se'n sortirà, i bueno, és amb el cap del temps que es van donar en compte, però sí, jo això, aquest aspecte el vaig és trobar molt impactant, molt, sí, molt. Després també, doncs, les seves valoracions sobre la política, no? Sobre les decisions que prenen els polítics, sí, sí. Que t'adones... I el que els hi sembla amb ells que hauria de passar i que no passa i que haurien de forçar i... Exacte. És molt interessant. Molt. Molt.
Fem-ne una mostra perquè ve una miqueta el fil d'això que deies, no? El Màrius Torres i el Joan Sales es van conèixer gràcies a la Mercè Figueres. En Joan Sales, hem de dir que abans de la guerra era professor de català i assessor de català de la Generalitat de Catalunya i treballava amb l'Esperança. L'Esperança era germana de la Mercè Figueres. Sí. Llavors l'Esperança li va comentar a Joan Sales: mira, tinc la meva germana recluïda al sanatori de Puigdolena, ja porta allà més d'un any, no pot sortir, a vegades, bueno, va estar 14 mesos la Mercè Figueres a una habitació, aïllada a una habitació. Diu, i llavors doncs, la correspondència és una cosa que li anima molt, i si no t'importa, encara que no la coneguis, doncs ella t'escriuria, si tu li pots contestar, i bueno, i així ens va començar. I també van fer algunes visites, llavors, endavant, després, quan van poder. Sí. Van fer algunes visites. Sí. I ja quan ja es van conèixer més, després va ser la Mercè Figueres qui va presentar el Màrius Torres en el Joan Sales. Jo em fa gràcia llegir-vos una carta que en Joan Sales li escriu... No, la carta no us la llegeixo sencera, perquè això sí que cal dir, com que tenien temps, escrivien unes cartes, la majoria força extensa, llargues. Sí, per tant, sí, només us farem algun fragment, no? I aquesta és una carta del 28 de febrer de 1936 que el Joan Sales li escriu a la Mercè Figueres. Representa que és la resposta a la primera carta de la Mercè, no? I li diu: distingida amiga, el gust i l'honor han estat meus. No podeu imaginar amb quina simpatia he llegit la vostra carta. És la primera vegada a la vida que en rebo d'una persona que no conec i tot seguit m'ha guanyat el cor amb les seves faltes d'ortografia. Sempre he cregut que l'únic defecte de la vostra germana era no fer-ne. Les faltes d'ortografia, artísticament escampades al llarg d'una carta, li comuniquen un no sé què d'humà i de convincent. Però ja que em demaneu intercanviar-ne, sent així que no ens coneixem, com qui diu de res, us vull advertir amb tota lleialtat que tinc el vici d'escriure'n d'inacabables. Una amistat per correspondència presenta l'avantatge de poder-vos imaginar el vostre corresponsal com més us agradi. Em dieu que us imagini de pèl roig i obeeixo. Us imagino, doncs, de pèl roig. Imagineu-me al vostre torn, us ho prego, com un monstre. I aquí li escriu doncs un poema que ara, bueno, ara no, per no allargar-nos, però que es defineix ell com un monstre, no? I llavors més endavant diu: i de què parlarem, no? Que parlarem de pirates, parlarem de fantasmes a castells, parlarem de paleontologia, de metafísica, perquè és molt curiós, perquè hi posen molt humor. Hi ha moments que són molt tràgiques, les coses que diuen. I em penso recordar que li diu: imagina'm com un monstre, i així el moment que ens puguem conèixer no tindràs cap desil·lusió, perquè seré una mica millor del que t'hagis imaginat. Exacte, no? I llavors, bueno, després més endavant també ja li explica que ell doncs està casat, que té una filla petita, i a partir d'aquí doncs comencen doncs aquest carteig entre ells, no? Fins que arriba un moment que li presenta en el Màrius Torra, que li explica que allà a Puigdolena hi ha un poeta. I llavors, a veure si la trobo, en seguida la trobo, eh? Mira, he de dir que aquest llibre, Núria, bueno, ja ho saps, ja ho veus, té 600 pàgines, uh-huh, i el paper és com aquell dels missals. Sí, sí, lletra petitona. Que sí, lletra petita i, a més, superprim, I ara no trobaré... Però enganxa força, malgrat això. Que enganxa força. Sí, és que no pots deixar de llegir-lo, no? A veure si el trobo. El fragment aquest, si no, és igual, ja l'explicaré... Més endavant,
El que sí, ja em va començar a impactar quan amb una carta del 13 de juliol cinc dies abans del cop d'estat. Exacte, és aquesta, la del 13 de juliol. Bueno, doncs no la trobo. Bueno, que poc s'ho pensaven ells, que cinc dies després hi hauria el cop d'estat del 18 de juliol, eh? I llavors ja el 27 de juliol es tornen a escriure, que es veu que ella ja li ha mostrat la seva preocupació pel que estava passant a Catalunya, i diu, el Joan Sales li diu, no calia que passéssiu cap angúnia per nosaltres. Personalment, l'única molèstia que he sentit és la manca de tabac i de correus. Acabo de rebre carta vostra i d'obtenir unes pacatilles d'escafarlata, que és, ho he buscat, és com un tabac així mig trinxat, de manera que en aquests moments seria perfectament feliç si no fos pel cataclisme que sotragueja la nostra terra desventurada. Ja et dic, el 27 de juliol del 36 és la carta, eh? Però em sento furiosament optimista respecte al desenllaç d'aquesta tragèdia tan inesperada i tan espantosa. La meva reacció pot resumir-se en un crit: visca el govern legítim de Catalunya. La resta és una torrentada que passarà i el govern autònom restablirà l'ordre públic. Aquell optimisme en què vivien. Per això és el maco que tenen aquestes cartes, perquè ho veus veient el dia a dia. Un optimisme que, malgrat tot, que llavors va decaient. Sí, perquè després va decaient. Sí. I bé, aquesta és una petita mostra d'aquest llibre que us dèiem, d'en Joan Sales, però el que ens agradaria, i farem ara, és parlar de les cartes entre Màrius Torres i la Mercè Figueres, que realment van fer una amistat tan bonica, un amor tan bonic, fins que ell va morir, i després ella va morir molt més tard, perquè ella sí que se'n va sortir de la malaltia. Va tenir temps d'aguantar fins a que hi va haver medicació. Sí, sí, però bueno, i es va mantenir fidel al Màrius Torres, tenint cura de tota la documentació i de tota la seva obra, sí. I ja va morir l'any 76. Sí. A veure, la primera que tenim seleccionada, que anirem fent fragments, eh? Sí, també, perquè són molt llargues. El que hem dit, són molt llargues. La primera és del 7 de març del 1937. Hem dit que estaven allà des de el desembre del 35, oi, hem dit? Uh-huh. Doncs feia un any i poc que hi eren. Uh-huh. Diu, senyoreta Mercè Figueres, li escriu la carta amb motiu de que la Mercè ha anat uns dies a Girona, uh-huh. I és la primera com a absència que fa del sanatori. Estimada Mercè, aquí em tens disposat a escriure't sense saber ben bé què dir-te. Quan em vares donar la primera notícia d'aquesta absència, dins la contrarietat inevitable, egoista i lletja que em produí, hi havia una il·lusió. Una il·lusió no gaire més evitable, bonica o desinteressada. Em feia il·lusió d'escriure't una bona carta i de rebre'n de teves. Hi ha coses que es diuen millor per escrit que no de paraula, i jo comptava trobar-ne algunes per aprofitar l'ocasió del teu desplaçament. Però ara que ets fora, veig que tot el que et pogués dir ja ens ho hem dit. Si ho penses bé, veuràs que ens hem dit tantes coses, Mercè. Ens les hem dit, sobretot, quan no ens diem res. Quan enmig d'una frase banal de maledicència, a l'estil del sanatori o d'un silenci perllongat, ens hem mirat i hem trobat una coincidència de somriures o de pensaments baldament no expressats en veu alta. Jo no sé si és una Jo no sé si és una il·lusió que em faig, però trobo en tu una tal comprensió, no en el sentit polític, sinó més ample, que sovint trobo inútil de dir-te coses perquè penso que tu ja les has pensat igualment. Vaig dir-te un dia que jo t'havia endevinat a poc de conèixer-te. Deixa'm dir ara que també vaig comprendre que tu m'endevinaves a mi. I potser el compliment més excepcional que podria fer és aquest que et vull dir-te. Jo, el misàntrop, l'esquerp, el cargol, l'orgullós del seu castell interior, em vaig complaure d'ésser endevinat per tu.
Ha estat la primera vegada que m'he donat completament a una amiga. En aquest sentit, tu ets molt més per mi que no sóc jo per tu. No m'agrada fer frases de romanticisme barat i no et diré pas que estic enamorat de tu, seria perillós. Però sí que vull dir, que vull confessar-te que tu m'has fet comprendre l'amor. Bé, és, continua llavors amb més coses i més endavant... Més endavant, continua parlant de quin de menes d'amor i així, li diu, Mercè, no temis, si m'és permès d'emprar la fórmula del pobre Quim, et diré que envers tu el meu amor és tot blanc com un mes de Maria, tot just potser una mica rosat com els ametllers que deuen florir per l'Empordà i l'Urgell, però de cap altre color. Tu ets per mi l'amiga, no seràs mai, espero, la dona, en el sentit bíblic del mot, la serpent pot estar tranquil·la. I acaba, continua més o menys així, i acaba, res més, no t'enyoro gaire perquè penso molt en tu. Faig una bondat com per commoure el mateix doctor Gelet, ben teu, Màrius. Aquesta jo crec que deu ser una mica de les primeres cartes que es van escriure. Llavors van continuar la correspondència. I més... A les cartes que hi ha més endavant els sentiments flueixen molt més espontàniament, es coneixen, no? Més, aquí es encara coneixen està més, una sí. mica retingut sí. Em fa gràcia això que diu el cargol, no? Sí. Bueno, tu quan repassaves la biografia ja comentaves que era un nen tímid sí. i tal, i ell pues, possiblement pel que diu doncs... Bueno, ell mateix es descriu així com exacte. Una mica tancat amb ell mateix, i és una mica el que es dona a conèixer. La Mercè era més arrebujada, perquè he vist a les cartes, jo no? Crec que sí. Jo crec que sí. Li agafaven com uns enfadaments d'impotència i els manifestava més. Quina altra estaria? La segona, que també és de la Mercè Figueres, és del 27 de setembre del 37. Aquesta m'imagino que és això d'aquestes que són d'habitació a habitació, mentre estaven en temporades que no es podien veure. Estimada Mercè, t'he de repetir les gràcies pels nous poucs. Ets massa bona persona i no em convé que em tractin així perquè em malveso. Aquests nous poucs encara m'agraden més que els altres. No pots imaginar-te fins a quin punt el gris és el meu color. Ara que no em puc permetre de tenir manies, m'he resignat, però abans no hauria volgut mai anar vestit de cap altre color. Passejar per Lleida una tarda de boira, amb un abric gris, un barret gris, uns guants grisos, una corbata grisa, vet aquí una cosa que s'assemblava a la benaurança. Quan em posi els teus poucs, abocaré aquells temps. Jo aquest tros el trobo molt maco, perquè... És que a vegades les seves converses a través de les cartes... També són com a molt innocents, no? Molt, molt pures. Bé, molt, però parla aquesta no? visió de Lleida, de tot gris sí, i el gris. Sí, sí, llavors sí. continua i li explica a la Mercè el dia que la va conèixer. I és com allò un amor a primera vista, de fet, eh? Diu, veig que coneixes aquella Mercè molt millor que jo. No caldria, doncs, que te'n parlés i sols t'explicaré com la vaig conèixer. Va ser el primer dia que vaig vestir-me. M'havien deixat baixar al cine i estava content. Quan ja la cosa feia estona que havia començat i tot estava fosc, vam sentir un gran rebombori de cadires i de veus darrere nostra. Eres tu, i pel que he comprès després, també feies la primera sortida després de la reclusió en què t'havies tancat després de la mort del teu pare. Jo llavors no en tenia ni idea de tot això. I només vaig pensar que eres una noia que arribava tard i feia soroll i no em deixava riure en pau amb els estants laures. Has de perdonar-me i estic molt avergonyit, però si he de seguir parlant d'aquella noia, caldrà que m'avergonyeixi molt sovint i que em perdonis moltes vegades. Acabada la sessió, ens vam trobar a l'ascensor, tu en carreres i jo. En veure't cara a cara, ja em va fer estrany que una noia amb un tal posat de tendresa pogués fer tant soroll. Em sembla que va ser en aquell moment a l'ascensor que vaig adonar-me de la teva existència i m'inclino a creure que data d'aquell mateix moment el que vulguis. Jo, és clar, no vaig donar-me en compte, però ara m'ho revela l'estranya claretat amb què el recordo. Perquè no l'he oblidat com he oblidat la primera visió de l'altra gent.
És una llàstima que no hi hagi un déu de l'amistat, perquè m'aniria molt bé poder dir que fou llavors que disparà la sageta. Tu duies aquell vestit negre, amb una brusa amb tres botons grossos, que t'estava molt bé. En arribar al replà del nostre pis, en Carreres va dir, pensant en les nostres respectives cambres, 4, 12, 24. Jo vaig respondre, som 3, i 3 per 4, 12, i 12, 24. Una bestiesa, però és com si encara la sentís. Bé, un altre dia continuaré. I llavors, bueno, continuo una mica explicant coses, i llavors també l'acabament, adéu, reposa força, menja i dorm. Que és el que, és el que han de fer, perquè és l'únic que poden fer. Sí, tens raó. Segurament era de quan les cartes que es feien de... Sí. Perquè no hi ha referències cap a l'exterior, no? Del que passava fora, perquè clar, ja era l'any 37, ja passaven coses. Aquestes referències ja venen més endavant. Continuem? Sí. La tercera, la de la Mercè, ja no en tinc cap més del seleccionada, jo, La tercera que tinc és a la família. La família amb data del 4 de maig, a veure si la trobo, sí, amb el 4 de maig del 1938. La família ha hagut de deixar, el 38 ja, ha hagut de deixar el pis de Lleida perquè els hi han incautat, i estan a Barcelona, a casa d'una ex-minyona que havien tingut els avis, que els tenen allà acollits. El pare, la tia i germans. La mare en aquell moment ja havia mort feia temps. Estimats tots, he tardat un parell de dies més a escriure-us perquè el dia que pensava fer-ho va telefonar el Víctor, el germà. He estat molt content de la vostra carta. Ara ja us veig una mica més, sobretot el pare. Ja puc seguir mentalment la vostra manera de passar els dies en aquestes noves condicions de viure. Abans de rebre-la, havent d'imaginar-vos fora d'aquell marc familiar que per ell sol ja quasi tenia una vida pròpia, us perdia i em semblava que éreu molt més lluny. Amb una carta anterior els hi demanava a ell, expliqueu-me coses del vostre dia a dia, perquè jo us pugui veure com passeu. Sí. Un trosset més endavant, diu, ara a Barcelona heu començat una nova manera de viure i us haureu de fer noves habituds, nous costums, nous gustos, que jo no compartiré, i dels que no en sabré res més que allò que m'expliqueu. I amb tantes hores com tinc per omplir, només que de pensaments, ja podeu pensar quina avidesa tinc d'aquesta mena d'explicacions. Com més coses sabré de vosaltres, més prop us tindré. I us vull tenir sempre al meu costat, per lluny que hàgiu d'anar. Recordeu-vos-en ara i després. Estic molt content, llavors parla de que està molt contenta perquè veu que el seu pare s'ha posat a fer activitats en allà. Parla de que quan parlaven del pare deien que el pare era una persona tot d'una peça i que en allà doncs va a una biblioteca, va a l'Ateneu i n'està content. De que faci activitats. Diu, veig que el pare és més jove del que jo m'imaginava. El pare em penso que té uns 60 i poc, uns 60 anys. Núria, perdona. Crec que també, no només amb la família, no només amb la Mercè s'escrivien, també amb altres poetes. Bé, tinc una carta, el Carles Riba. Exacte. I és molt curiosa perquè és el Carles Riba i és la primera, no es coneixen, i el Màrius Torres li escriu, s'atreveix a escriure-li una carta. Sanatori de Puigdolena, 9 d'octubre de 1938. Doctor Carles Riba, Barcelona. Distingit senyor, us demano perdó si em decideixo a carar-vos amb aquest fenomen sempre inquietant que és la lletra d'un desconegut. No és sense haver vacil·lat molt. Però jo també em trobo en un cas de consciència i cal que el submeti a la vostra consideració. El meu cas és fàcil de comprendre. En rigor, més que d'un cas de consciència, es tracta d'un escrúpol de lleialtat. Vaig llegir els vostres tanques de les 4 estacions. La seva seducció resulta tan eficaç en el clima psicològic que es respira en un sanatori que podria dir, sense adonar-me'n, em vaig trobar jo mateix escrivint tanques. No us alarmeu. Reconec que fou una feblesa culpable i potser només sabria intentar justificar-la per la corruptora allargada del temps durant les hores de forçat repòs.
però passat el primer moment d'impaciència, veig massa clar que els tanques són alguna cosa de prou peculiarment vostra perquè deixi de sentir l'angoniosa sensació d'haver-vos, si no plagiat, almenys robat una mica. Com si, malgrat fer els meus exercicis partint de posicions del tot personals, sense la vostra llicència, no em sentís amb dret de continuar caçant en un terreny que no us pertany el més que us pertany el més legítimament del món per dret de descoberta. I penedit, cedeixo l'impuls d'escriure-us i d'enviar-vos els meus epigrames, en certa manera expiatòriament. No us espanteu si us confesso que sóc un temible semiprofà. Si calgués, em faria innocu la consciència de la meva absoluta manca de preparació. Però és això també el que m'haurà de fer més carregós encara, perquè voldria demanar la vostra amabilitat, si no us ha de ser cap molèstia, alguna referència bibliogràfica sobre aquesta qüestió de l'epigramàtica japonesa. Assaig de conjunt, antologies, sóc un llec sense formació literària. I ara que no puc deixar el Puigdolena, se'm fa més difícil que de costum orientar-me sol per la República de les Lletres. Confio, per altra banda, que un intent d'estudi seriós de la qüestió seria la manera més decisiva de tallar en sec el meu atreviment. Això és tot. Vulgueu excusar la llibertat que m'he pres, però podeu creure que no ho he fet sense mesurar molt bé el valor del que m'he atrevit a demanar-vos. I compteu, en tot cas, amb la més respectuosa adhesió del vostre Màrius Torres. Uh-huh. La trobo molt interessant, jo també, molt, aquesta. Molt. I és el que deies, no? Perquè, clar, ell era metge, no? Sí. Llavors va ser allà en el sanatori on va brotar, doncs, sí, tot el seu bueno, art diu que és profà, literari. Que és que sí, se sent, clar, molt inferior al Carles Riba i ha tingut la gosadia d'escriure tanques com copiats, que no se'ls ha copiat ni molt menys. No. I en aquesta carta, pel que s'endevina, li envia tot els tanques que ha fet ell. Uh-huh. Més endavant, Carles Riba es continuen cartejant, sempre hi ha sobre poesia i sobre literatura, i es parlen ja la següent carta, no sé si ara la trobaré per aquí, però ja es parlen d'amic. Ja són amics. Bueno, quasi bé, que ens dona temps per una carta més. Només una? Quines teníem? A veure, ens quedaven... Ens en quedaven dues, tres en Joan Sales, una d'elles en Joan Sales a França, escrita en francès i que li diu que aprofiti el temps, està treballant a París, a Orly, que l'aprofiti, que dintre de tot, que durant aquell temps, doncs que en traurà profit, que la seva vida, doncs, uh-huh, que l'aprofiti, perquè això s'acabarà, vull dir, la guerra s'acabarà, i si s'han cultivat, si han tot el que hagin guanyat amb aprenentatges, doncs els serà un valor que tindran. Les altres dues, una altra està, el Joan Sales està a la República Dominicana, uh-huh, i ell també li escriu pensant que una d'elles, hi ha una d'elles és el 31 de desembre del 41, no, del, sí, del 40, del 31 de desembre, sí, del 40, del 41 al 42, el cap d'any, i li diu que el 42 serà... Em sembla que la tenies marcada, sí, oi? Que sí, aquesta ens dona temps així. Sí? És que sap greu, perquè són tan maques, no? I... Aquesta, tenies... només és el trosset final. Exacte, recordava que era un... T'escric en el pont 1941-42, com aquell que diu amb una cama cada any. Qui sap si vosaltres sou també en aquests moments damunt d'un gofre, camí del país de la Nova Espanya. Això de no poder localitzar en el mapa, uh-huh, amb tota certesa i en un moment donat una persona estimada, és potser l'experiència més inesperadament cruel que m'he procurat aquests anys. Com si fos poc, no sabem quina repercussió tindrà l'extensió de la guerra al Pacífic sobre els correus amb Amèrica. En aquell moment Amèrica ha entrat a formar la guerra. 1942 serà un any duríssim, però la flor minúscula i tenaç fa cada vegada més bona olor. Crec que l'any que ve, per Sant Silvestre, tindrem tots els motius per esperar un bon 1943.
Per desgràcia, aquest Sant Silvestre ell ja no hi arriba. Ja no hi arriba, sí, sí, sí. Per altra banda, tinc el ferm propòsit de millorar molt en els nostres 12 mesos que s'acosten i anar a rebre tot el que em porti la pau amb una còrpora tolerable i que no em faci fer massa el ridícul i escriure molts versos. O sigui, ell l'esperança de que aquell any s'ha d'acabar la guerra la té. Uh-huh. Perquè... I l'última, uh-huh, n'hi ha una amb un seu cosí, en Joaquim Gili, que és del 10 del desembre, és del 10 de desembre del 42, i dies abans de morir, perquè és mort el 22, em penso que és. Uh-huh. Diu, en resum, puc dir que si no du el verí a la cua, com els escorpins, 1942 haurà estat un any bastant bon minyó per a mi. Hi ha molta gent que es fan il·lusions pel 1943. Jo no sé. Fa 7 anys que col·lecciono desil·lusions i em penso que m'ha quedat un plec per dins que no deixa il·lusionar-me massa amb res. Vull dir res de la vida real, del que parlen els diaris, la ràdio, la gent que et topes a la cantonada. Bé, és una mica una desil·lusionada, eh? Vull dir, ell veu que la gent sí, que bon any, però res, ell aquest, això que diu de l'escorpí que porta el verí a la cua, per desgràcia, li porta el verí a la cua. I al cap de pocs dies es mor. Doncs... acaba dient, de tots rebo proves, de tots rebo proves que demostren el seu efecte, que no és pas il·lusori, vull dir, de la gent que l'estimen. En fi, que hauré de consultar un especialista en il·lusions inconfessades. En saps cap? Una abraçada del Màrius. Mai perden l'humor. Se'ns ha tornat a fer curt, eh? Sí, se'ns ha tornat a fer curt, però bueno, mira, potser la temporada que ve en farem una altra. Suposo que deixar les ganes perquè les llegeixi tothom també estarà bé, no? I a més, aquests llibres tenen l'avantatge, doncs, que no cal... Els pots llegir seguits, no? Sí, però no cal. No, els pots tenir al costat. Sí, sí. Mira, vaig a llegir un parell de cartes. Al cap d'uns dies, un parell de cartes més. Sí, sí. No cal o l'agafes que sigui... un moment donat. Exacte. I una que et havia passat per alt, que no l'havies llegit perquè et havia fet mandra en aquell moment, la llegeixes i llavors li trobes tot el sentit i és molt recomanable. Animeu-se. Doncs bé, aquestes són les nostres propostes de bones lectures i, bueno, poden ser per aquest estiu unes bones propostes. Per tot l'any. Sí. Tot l'any. Moltes gràcies. El programa continua. Podeu continuar veient escoltant el programa a través, doncs, de Ràdio Castellterçol, dels nostres podcasts que estan a les principals plataformes, i no deixeu de veure el vídeo, que així ens veurem les cares. Eh? Sí. Moltes gràcies, Núria. Gràcies a tu. Gràcies a tu. Fins una propera. Fins una propera. Adéu-siau. Adéu. Adéu-siau. Llegim o què?